lace upon her hair. I hear the sound of a gentle word on the wind that lifts her perfume through the air. I'm picking up good vibrations. She's giving me excitations. I'm picking up good vibrations. She's giving me excitations. I'm picking up good vibrations. Automático y verificamos el ruido. Buscamos la popa. Ya lo llevo grabando el otro barco. Este es el otro barco que viene. Ya ves que aquí me marca una flecha de colisión. Me dice que teníamos que ir al rumbo al 125 y ahora mismo vamos al 149. ¿Y qué es que está pasando, vais? ¿Este ofrenda ahora? Calat, fent l'acte de tirar el bou a l'aigua de calat. En calat bou, allargar les manyetes. I ara acabem d'arribar les portes i estic començant a allargar el cap. Ya la suerte está echada, ¿no? Bueno, Pérez, cuéntanos, ahora hemos tirado la red, ¿no? Sí, ahora mismo ya va a pescar. Ya va a pescar, va arrastrando.
estaba arrastrando y ya hasta las 2 de la tarde. ¿Cuánto tiempo tiene que estar? Normalmente seguro los pilotos que quieran también, ya a lo que quieran trabajar, a la cámara, a la gala, eso depende. Ahora, en la ahora mismo es a la cámara. Será un pilón, será pues hasta las 2 que... Un par de horas o tres de... estará revestirada. Sí. Seis horas seguidas. Pues, ¿tú qué cargo tienes allí, Eduardo? ¿Cuál es tu función? Yo soy mecánico. Yo llevo el mantenimiento del motor. Tengo compañeros, Alex, que guardia. Nada, generalmente va por lo mantenido. Por lo que hemos visto, siempre hay una persona de guardia arriba y una persona de guardia aquí abajo, ¿no? Cualquier cosa hasta la tienda que puede solucionarlo. ¿Pero qué puede pasar en el motor? Comprense un latiguillo, una correa, puede faltar agua al motor. Hay que tener un poquito de cuidado. Eso sobre la avería aquí mismo se supone perder un día de trabajo, tener que pedir un remolque, tener que. Complicaciones. Son complicaciones. Vamos, ¿yo sé si es el motor? Claro que sí. Pues venga, vamos. Pero lo vi desde el primer espacio, ya se ve. ¿Estaba ahí por la categoría de la marca? No. Va a haber una broma, sigue la marca y va a haber unos que va a traer el fenómeno Pedro. ¿Y una capacidad de la barca? ¿Cuántas veces normalmente tenemos así? Ah, bueno, pues yo son 5. También te contaré una anécdota que... Sí, pues, a 20 años o 25, andaba en una barca el día del astillero Zaragoza, y resulta que estaba en Ibiza y cada año tenía. Y en eso digo el patrón, sí, anem a chorrar, anem a tirar la red. Y estoy allí a popa, estábem el contramaestre y yo, porque se enganchaba en un peix que es diu gai, y eso de molta punxa, y se enganchaba en la trampa que tenía de la corona. Y están allí tirando el peix per avall, se va a vindre el maror y no va a donar temps d'agarrar-me ni res. Vaig anar a la mar. Resulta que jo tenia la mà agarrada a la corona i no em va soltar. Em vaig quedar penjat de la corona, en mig cor baix de l'aula. El patró que quasi li agarra alguna cosa, em va voler caure per avall. I bé, de seguida van vindre tots i em van agarrar i em van pujar. Bé, jo suposo que no serà la primera volta que caigo, sí. Jo dos vegades. Però... L'altra volta va ser en el moll. També en Ibiza a l'hora d'eixida. Sí. Resulta que es va obrir la barca i jo vaig voler entrar a la barca i com era alumini, em vaig esbarar i... a l'àvia. Solo pensar le da mucho miedo al barrendero del mar.
Antiguament, quan pintaven les barques, el que sobrava de les pintures, pues les gastaven per pintar les cases. Això tenia alguna utilitat, algun sentit, això? Sí, era pues, per identificar les cases que eren del mariner. Entonces diem, pues mira, aquesta és la casa. Després d'estar tot el dia a la mar, els mariners tornen amb un únic objectiu, vendre el peix, que comença la subhasta. Atraca des les barques sense tal a subhasta, que té lloc entre comerciants i majoristes de tota la comarca. També ve algú de fora. Però i si parlem dels procediments i les tècniques de venda? Estan modernitzades del tot, ara. I l'ambient? Cosa bona, no ha canviat. Així, tu quin càrrec tens? Soc el president de la confraria. Què es toca fer? Moltíssimes coses. Administrar-les, o sigui, així les barques, duen el peix per les plaques, com veieu vosaltres, sí. I la confraria el que fa, si mato el que fem és, tramitar els pagos, és a dir, nosaltres el que tenim a les barques a la setmana, o sigui, el divendres, s'enduen tot el que han venut a la setmana i li paguem el mateix moment. I ja la cofradia s'encarrega de cobrar-li el que són els pescaters i restaurants que tenim ahí sempre. No fa nena, però avui en dia... També teniu així negocis importants, bueno, negocis, teniu sí, mira, com a clients bons, tenim a Carrefour, tenim a Mercadona, tenim a Diosur, tenim a Bon Restaurant... I ells tenen algun privilegi, poden... No, si tot el món és el mateix. És igual. Tot el món té el mateix. Tot el món se sent ahí, en la subhasta, té un mando, en un... Això dic jo, com funciona exactament la... Sí, mira, la subhasta va de l'alta a la baixa. Sí. I cada uno té un mando, no?, que és una pantalla, com ara després si voleu, i va de l'alta a la baixa. Entonces, el que primer apreta és el primer que s'endú la caixa. Ese mando està vinculat a la seva raó social de la seva empresa i automàticament ja va a facturació perquè cada uno vaja. Conforme hi ha el peix de la subhasta, el que fem és agarrar el peix i el posem cada uno en un puesto, perquè cada festa té per no buscar tot el peix, perquè el peix que tinga el seu peix cada un que compra. I llavors, en alguns llocs sí que va fent, així com va, en quilos, en caixes... Així va fent en quilos. Sí. Va estar, o bé una caixa, o bé caixes de les caixes, i va per aquí. Després que tinc a la caixa, el que faig... Sí. I tu ara creus que la gent menja més peix, Mira, va haver una temporada que la gent, diguem, no sé, jo quan era xocoté, no?, pues... Tota la vida està sempre la pescateria o la verdureria i la panaderia, no? Després va vindre el boom de les grans superfícies, no?, i va començar a clavar molt menjar de cocinat i molt peix congelat i això. Però jo penso que ha arribat un moment que la gent s'ha donat compte que tot això, pues,
todo lo que ya, todo el descanso, todo lo que ya, pues no, la gente está acostumbrada un poquito a pillar vida sana y parece que se haya incrementado una miqueta la venta. Es una temporada que la gente se iría, que sea muy barata, se tira en molpece, que más de cuenta pequeña 50 centis, lo que hacemos es que la caixa no subasta. ¿Y ese pez? Ese pez, el regalé a Caritas o al Proyecto Hombre o a cualquier sobrenazi para no tirar los proyectos. Entonces, buen día, pues parece que la gente sigue aprobando el nace de la provincia de así, que es que la gente vuelve a comenzar a consumir más. ¿No? Y así, por ejemplo, en temporada de Nadal, pues nota a la hora de... Sí, ¿es la mejor época? Sí, sí, sí. O sea, todos los años, años arrere, cuando acaben los cables bien, en Nadal, aplicaban a vender la gamba hasta 200 euros el kilo. Pero ya, para hacer una referencia, este Nadal pasar, no va a pasar de 100 euros. Claro, la monta gente, pues que hoy en día la crisis que ya, pues guanya la mitad de tener faena, de clase mitja, de abogado, arquitecto, ingeniero, todo eso, pues ya monta gente que no te faena, todo eso, pues es nada, muy difícil. El peix, diguem, que el peix sí que parece que se haya mantenido una miqueta más, pero lo que es el marisc, que no... ¿Y les dan estar a la subasta o a las cosas de antes? No, ya han montado, ya vienen pescateros, la mateixa no es normal, la mateixa, sí, yo creo que hay una chica o dos, pero que así ya hemos de gente que sí que es que tienen pescaterías, los restaurantes y ven. ¿Y eso ese peix les posen esta mateixa vesprada o...? Sí, sí, claro. O sea, ahí están las pescaterías del poble, este mateix peix, el poble nal, de este boi, o es gran superficie, el poble, conforme el compren de cima, bueno. Entonces la obra no es el boom que ha habido ahora, estos años de arriba. Entonces así la obra
no había turismo, en el 65 España el turismo era nulo, y había la mar, el camp, un poco de obra, y la vida filar y filar y chocolatería. Sabías contar que casi te empresoren, ¿no? Bueno, allí yo estaba varias veces y los montes eran terribles. Entonces, en aquella época, los montes valían 4 o 5 millones de pesetes. ¿Sí? Van aquí... començar per 300.000 pessetes i últimament varien 4 i 5 milions de pessetes d'una multa de Marroc. És a dir, saben tant com valia la barca en aquella època. I Pere, tu ens havies contat que una vegada quasi... Sí, nosaltres estàvem tot allà baix al Calamar, i per Marroc. I per Marroc sí, anaven navegant d'una platja a l'altra una nit, seria la una de la nit, i pum, pegant una tombonia a la barca i dic, què passa? Che, la barca està tornant-se, la dona. I havien pegat contra una pedra. Hi havia un temporal, però d'espant. Els van tirar les balses, però les balses, quan les van tirar, a la ventada, com havia molta mar, va trencar la tira, la trencar. I cada balsa va tirar un de cap, si se pensar res, cada un en una balsa. I van a plegar en terra, era platja, era arena. Van tirar una bengala i dius, estan allà en terra ja que és arena. Estaríem a mitja milla de la platja. Van amarrar unes barrils de buix d'oli, havia un buix, i amb prou tires, doncs, van plegar en terra. Van amarrar la barça, quan venia el coll de mar, doncs per no alar, fins que la van donar a bord. I així no me'l van embarcar i van a plegar en terra. Però home, que era arena. La barca es va quedar allí, doncs, parada. Va trencar les cadenes de les portes que estaven amarrades, un bou es va tirar a l'aigua i va manèixer per la platja el bou calat. Sí que havia prou mar. El va pillar del primer curt. Gitars. Això quina edat tenia? Ahir tindria una vintena. Sí, 22 anys o per allà. Tenia, aproximadament. Bartoli, tot això que teniu a Siques? Tot això és l'instrumental d'una barca que és necessari tot. Però era la teva barca que tenia... Sí, és la barca que ha desbassat, és el Bautista Lledó. Té el compàs, la brújula, el compàs, la brújula que ve d'ahí, on estem els guiem, el timó és el que duia la barca. L'original. L'original de la barca i la brújula també era l'original. I era això, doncs ens guiaven. Això quan navegàvem és pràcticament la corredera, que és el comptar quilòmetres de la barca. Entonces no és com avui que és un GPS i tot això i es diu la velocitat i tot diu tot. Antes per saber la velocitat de la barca... Què fèieu? Pues tiràvem el peix este, el torpedo este, que és l'hèlice. L'hèlice tenia una corda de 40 metres, i així no està tota perquè... Que te l'hauràs reduït, clar. La vaig reduir perquè així no en cabia, però l'essencial està que de la corda ve així a l'estat, que és un... Això estava a la barca? Un volant... No, això va dins la mar. Ah. I és perquè no s'enrotlla la corda, per compensar. I ahir es marcava la velocitat. La velocitat i la quantitat de milles que feia. Ahí una velocidad de 8 y anava, té ahí per la velocidad y después té el compte de milles d'ahí que feien. Les milles nàutiques que feien. Tot això també ho teniu a la barca? Sí, el rellam de bitàcora i l'altre per saber el temps i la humitat de la mar. Que tot això, com diu ahir, és de l'any 65. El rellam de si, esto... Es n'hi ha un oi darrere que sí que és des de l'any 65 també, este és de l'any 65. I la campana també, mira, no marca l'hora. Efectivament.
La campana també és original. Aquestes campanes és una reglamentària, pesaven 15 quilos, són de bronze. Fa la cola del campanar. Bronze, bronze de l'antiu del bo. I aquest animalí que teniu així? Això m'ho ho van trobar arrastrant bou. Ah, ho vau trobar? Sí, i ho van posar ahí, i ho van tindre mascota, i ho duríem ahí davant, ahí. I això? Què teniu així? Això és un megàfono. A parlar, has vist les pel·lícules d'aquestes, per quedar-se així allà, per allargar la veu, i va, efectivament, no és broma. A res, i ella llarga. Molt bé. I això que tens en la mà, què és? Això és el GPS d'antigament, el que Colón anava a Amèrica i aquesta gent. Sí. Això miraves el sol quan a migdia, sempre buscaves l'hora a migdia, buscaves l'hora de migdia i anaves abaixant el sol i segons l'arco que marcava així, és la latitud que estaves, feia una operació. Una operació i es donava la latitud que estaves. Per saber la situació, avui ja no, avui ja està bé. Ja està en desús. Això avui ja el GPS ho ha borrat tot, això. Que això molt haig de la... Este, pues, em vaig fer... Però tot això, això com es diu? Sextante. Ah. Faltava un puesto en honor de la gent, el bar, el futbol, tal. Perquè tu sempre t'has dedicat a la cuina, sí. O...? Des de ben jovené que vaig decidir ficar a estudiar en el que era la formació professional d'antes, que diuen les escoles d'hostaleria, i bueno, vaig començar i vaig veure que em va agradar. El posi, pues mira, tot bé, perquè aquí la zona li diuen el posi, no? La gent que viu al posi, viu al costat, clar, al costat de les casetes es diu el posi. Entonces, què podíem fer? Pues dir-li, on anem a sopar? Al posi. Entonces ya no fa falta, la gent de la vila no fa falta dir-li on esté, ni que en carrerés, ni estem en front de la plaça, sinó que saps... Ja esteu en localitat, sí. Però claro, a mitjà que va passant el temps, també mos diuen que els avis d'ací, de la vila, van acostant-se i diuen, a que tu no saps per què es diu el posi? I jo digo, jo sé perquè ací es diu el posi, no? És una paraula marinera i tal. El posi és perquè nosaltres, antiguament, era la cofradía, después va a cambiar el nombre a cofradía, pero el pósit era cuando ellos se reunían, cuando ellos se portaban un dinerés y de ahí traían pues, un metge, un abogado y tal. Y es así en este local donde estaba, así de arriba teniendo las oficinas. De hecho, ya hay personas que ven y dicen, el meu avi treballaba así, yo jugaba en este pati y tal. Y eso realmente es lo que da una personalidad al local. Nos deja tindre una miqueta de historia. He posat unes gambes, és un producte, pues, com sabem, estrella, en totes les longes de Brasil, ¿vale? En la de la vila és espectacular, ¿vale? Com podeu veure... No, si ja vam anar a per ells, sí, ja vam anar. Pues veuràs que farem una ensaladeta. Una altra manera de presentar-la també, perquè per mi, ja que em va mostrar el producte d'ací, preferís que vegin una altra manera de... ¿vale? Perquè la planxa torrà està boníssima. Això ho sap tot el món. A la filla, i si la pel és el coset, jo. Però bueno, jo vull fer una ensaladeta que ronda la gamba de filla, és una ensalada templada. I ara el plat este que vas a preparar? Pues mira, això és pa que vegeu producte, ¿vale? Una gambeta roja, de la bahia de Morarro, així de la Lonja, ¿vale? La qual simplement vas a agarrar el cap. Vaig utilitzar-lo, el cap, per a fer-ho una salsa o bé per ficar-lo en el cap de la paella. Quan tu gamba, espectacular. Gamba o poca és un potenciador pel caldo de l'arròs, que mos fa un paper molt bo. ¿Vale? Simplement, tinc que pelar la gamba, ¿vale? Anem a ficar-la sobre dos papers sulfuritats. Per a sobre, què servirà? Això servirà per fer una ensaladeta.
¿vale? Una ensaladeta templar, que li posaré una miqueta d'all i fregirem, mos dirà, mos donarà el calor, va ser una ensalada templar, el aliño i damunt en all, ¿vale? Que és el que la gamba li beneficia molt, ¿vale? Després, ¿vale? Que fer... ¿vale? Aplastar-la i me la tira al congelador. Veu? Podeu veure tot. Això congelarà? És com un mosaico, ¿vale? Hasta ho congele i després em permetirà trau-ho sencer. Y el calor del aire cuinará. Esa es la mineta, lo chup, lo que yo me voy. La ensalada, ¿vale? Una rodajeta de tomaca. Una miqueta picadillo, como te había dicho antes, ¿eh? Tiene que ser una miqueta uniforme, ¿vale? Para que quede más yo, entonces la vez vayan a la par. ¿Pues? Vaig a agarrar una miqueta de puré de calabassa perquè suavitzi, ¿vale? I perquè li doni una altra textura diferent. Ara el que farem és agarrar la llengua, seleccionar-la, la que més ens agrada, ¿vale? I després hem d'alinear-la sempre a part. Una miqueta d'oli, ¿vale? Per exemple, una miqueta de sal. En aquest cas no vaig a posar-hi res més perquè l'ai li va aportar també la seva potència, ¿vale? I ens assegurem que totes les fulles, ¿vale?, tinguin el seu oli i la seva carn. Així totes sabrem que totes estan alineades i totes tenen el seu sabor. Disposem sobre la tomaca, ¿vale? I ara vaig al congelador. Té que ser seguit, perquè si no, la gamba en seguida es desfà, ¿vale? Que ya se ha congelado. Sí. Papel, papel. Nos queda un cuadro. Totalmente. Así me asegure de que tenga la segunda sal. ¿Vale? Y ahora lo que haré es acelerar el oli para que quede como al ajillo. Correcto. Y en ese momento es cuando escaldaré. La gamba descuidará los jus. Agarrará temperatura, pero eso es una ensaladita templar, nos quedará alineada en el aire, que es lo que le da la alegría templar. Pero eso vinagre, así no me interesa. Vamos a escoltar, ¿vale? Ese chirrisque de... I este ja estaria més preparat. I este estaria ja... Una ensaladeta teòricament simple, ¿vale?, però diferent. Tampoc anem a buscar una cosa molt més rebuscada. Gambeta, lletuga, tomaca i una miqueta de carabassa que crec que li aporta un dolçor i un contrarresto a l'ai important. Vale, Rosa Gorrés, en este marco incomparable, así de primera línea de playa, que estén súper a gusto, un sole que va, casi nos quedaría en el día, pero de gracias por venir. Nosotros seguimos la nuestra tarea, ha sido un buen rato que hemos pasado todos juntos, ¿vale? Y cuando quede vuelta a la vuestra casa, sabeu que así, pedís de la llotja, tenéis ganas de cuñar también. Y siempre de anar innovando. Sí, de anar innovando y siempre una sonrisa en la boca para todos los ratos. Vale, ¿eh? Gracias. Adiós. Chao. Leave me on my own, I do it as I will.
Hoy tenim un dia especial, no? Avui què passa? Avui que complir 50 anys. Tu havies fet el dinar... Hem fet la mar. En el guisau. En el guisau de Ram. No tens una botella per ahí que mos has dit? Ah, sí. Si tenim pa celebrar-ho, la botella de ron, la perla del Caribe. Això, però després de dinar, no? Per després. Acabarem com un...